Bona tarda. Se'm sent bé? Fantàstic. Bé, gràcies per ser aquesta tarda aquí. Aquest altre dilluns, aquí donar suport amb els fins ara. Avui ens toca a l'ADAC, l'Ateneu d'Acció Cultural, de portar l'acte. Com sabeu, l'Ateneu d'Acció Cultural, el seu propòsit és de donar suport a la llengua, la cultura i la nació catalana. I des del principi de Girona Vota, va ser un dels participants, un dels iniciadors, i ha donat suport sempre a l'objectiu de Girona Vota, o sigui, aquest que hem dit, de donar suport als presos polítics. I ho continuarem fent mentre hi siguem. Des de finals de l'any passat, l'Ateneu d'Acció Cultural és la seu territorial de Plataforma per la Llengua. Plataforma per la Llengua és una entitat, se'n diu Plataforma per la Llengua, és la ONG del català, és una entitat que abarca des de Salses a Guardamar els diguem-ne, responsables territorials de la ciutat de Girona. Per aquest fet, avui aprofitem la trobada per llegir-vos un petit resum del que ha sigut l'informe CAT 2020 sobre la llengua catalana. Més endavant, cap al mes de setembre, farem la presentació oficial, però de moment us farem un tastet que el farà en David Caselles, que és el nostre representant a Plataforma per la Llengua en l'executiva. David, com vulguis. Bon dia. La llengua catalana viu en una situació de precarietat cada vegada més profunda. En molts sectors veiem com la manca de protecció per part d'un estat centralista i el desinterès o l'afany únicament econòmic de moltes empreses privades n'estan minvant la presència. Per això és tan important de capgirar aquesta realitat amb campanyes que ens han de fer adonar de la situació de menysteniment i d'emergència lingüística que viu la llengua catalana. En aquest context, l'informe CAT que cada any fa la Plataforma per la Llengua té molta importància, car és una radiografia molt completa de la situació de la llengua. És un informe objectiu fet a partir de dades fiables i contrastades que ens fan possible d'analitzar l'ús social de la llengua en diversos sectors. En total, conté 50 dades molt útils per fer-se càrrec de com està la llengua en diferents àmbits. Pel que fa a les dades sociodemogràfiques, hi trobem que la meitat dels habitants de Catalunya creuen que valencià i mallorquí són llengües diferents. Els atacs continus a la unitat de la llengua catalana comesos per l'estat espanyol han aconseguit el resultat que cercaven i, en contra de qualsevol lògica, les institucions resulta que malgasten diners públics a fer traduccions en català, valencià i balear de pàgines web, de documents, de pel·lícules, de serials. Per això, la plataforma ha endegat una campanya Som 10 milions, som una llengua, per conscienciar els catalans que per molt que alguns polítics no els interessi de creure-s'ho, les diverses parles del Principat, el País Valencià, les Illes, la Catalunya Nord i l'Alguer formen part d'una mateixa llengua. Aquest informe també conté algunes altres dades, com per exemple que els nord-catalans han recuperat la possibilitat de veure els canals de la Corporació Catalana
de mitjans audiovisuals, TV3, Catalunya Ràdio, etc., gràcies a la instal·lació d'una antena que ha estat iniciativa del Casal del Conflent i Plataforma per la Llengua. Contràriament, com a dades negatives, s'ha reduït un 15% la publicació de llibres en català. Netflix ofereix només 4 pel·lícules en català i el govern espanyol no inverteix ni un euro en la producció cinematogràfica en català. Una vegada més, el voluntarisme és clau perquè hi hagi alguna millora. Durant el 2019 s'han aprovat 134 normes noves que imposen el castellà, 41 de les quals afecten el sector privat. I mentre que el 92,3% dels algueresos voldrien que els alumnes aprenguessin el català a l'escola i no poden, i el 77,7% de les famílies del Baix Segura volen que els seus fills estudiïn en valencià, però tampoc els hi és possible. En canvi, només el 30,6% del jovent de les Illes Balears parla majoritàriament en català amb els companys d'estudi. I ja per acabar, en internet i noves tecnologies, el català mira de no quedar-se enrere. El català és la 9ª llengua de la Unió Europea en nombre d'usuaris a Twitter. Tot i que només el 30,3% de les grans marques líders de Catalunya tinguin la pàgina web en català. En definitiva, hi ha molta feina a fer, sobretot mentre tinguem un estat que no només no ens ajuda, sinó que ens va a la contra. Només els catalans, a través de la militància lingüística decidida, podrem redreçar la situació i aconseguir que el català ocupi el lloc que es mereix. A l'EDAC i a la Plataforma per la Llengua no ens cansarem de lluitar per vèncer aquest virus que amenaça la salut tan fràgil de la llengua del nostre poble. Gràcies. Bé, continuant la trobada, avui ens presentaran un objecte, una escultura que ve directament d'Extremera, d'Extremera, del voltant. Un moment, Ara, dic que ara ens presentaran un objecte, una escultura, que és feta des de la pedrera d'Extremera, o sigui que té un valor, diguem-ne, lligat en els nostres presos polítics. El seu autor és en Josep Carreras i en Josep Vicenç... Ramon Carreras, perdó. Ramon Carreras. I en Josep Vicenç ens farà la presentació. Bé, bona tarda. Avui farem una cosa que és poc habitual aquí, que és precisament presentar un símbol. D'acord? Aquesta és una pedra que vaig recollir personalment quan vam fer el Parlament de Catalunya allà. Aleshores, quan vam arribar a Extremera, jo no vaig córrer, us ho dic, ho va córrer la meva dona, però com que l'últim tram sí que vaig córrer, vaig sortir a les notícies i molta gent deia, ja vas anar a córrer. Jo era acompanyant, diguem, però la meva dona sí que va fer el tram, un tram de Guadalajara. Doncs com vaig veure aquesta pedra, si us hi fixeu, és com una au de pinyaire així, com que simbolitza la violència. Vaig dir, home, doncs ja que no ens podem emportar els presos polítics cap a casa, com a mínim agafaré la pedra aquesta.
de nom artístic, ell, com fa escultures, es diu Carreras de Cabrera, suposo que a vegades ja heu vist escultures seves, doncs vam dir, què podríem fer això per simbolitzar doncs, aquesta qüestió tan important com és, d'una banda, doncs, la violència que representa el d'això i l'altra la dignitat dels presos. El Sant Ramon va treballar aquesta pedra, si us hi fixeu, té dues cares, veieu? Aquesta és la part que ha treballat l'escultor, veieu? Això és polit a mà, enteneu? Anar fregant, i aleshores aquí la pedra, si us hi fixeu, té dues cares, la violència i la dignitat. Però a més, si us hi fixeu, aquesta pedra encara té altres coses que per això té aquesta importància com a símbol. Fixeu-vos que té com unes vetes que són de color vermell, que és el símbol del dolor, diguem, en la pedra hi ha el dolor. I una altra cosa molt important també, fixeu-vos a tots els forats que té aquesta pedra, que són els forats que ha fet l'aigua, és una pedra calcària, difícil, però l'aigua ha anat fent forats, i això és un símbol que una pedra molt dura es pot esberlar de mica en mica, de gota a gota. Això és el que fa una mica. Llavors en Ramon va pensar que això havia d'estar sobre una peana que es mou, es pot moure, pesa molt aquesta pedra, però que es pot moure. Fixeu-vos que ovellada. Això seria com si diguéssim, al pas del temps, això seria la realitat. I això es mou com si fos, enteneu, un panell d'aquests que hi ha dalt d'un teulat, que es mou en el sentit del vent. Aleshores, d'alguna manera el símbol és aquest, és a dir, la gota de l'aigua que va perforant de mica en mica, corcant la pedra, permet que es pugui evolucionar en relació a la repressió. I per altra part, aquesta idea, que és una pedra que segueix el vent de la llibertat, que és el que hauríem de seguir, és això. Aquesta pedra l'exposarem aquí a les voltes, per tant, la que pugueu veure, i sempre que es faci algun acte, evidentment es podrà ensenyar això. Evidentment, el mèrit és sobretot del Ramon, que ha pogut convertir aquesta pedra en un símbol artístic. Penseu que els símbols són molt importants a qualsevol lluita. Gramsci, que era d'origen sard, avui que hem parlat de Sardenya, deia que precisament la cultura és l'avançada de qualsevol moviment. I la simbologia, quan d'aquí un temps analitzem el que ha passat, veureu que la simbologia que hem creat ha estat molt més important del que ara ens sembla. I llavors per això vam pensar que també seria interessant presentar una simbologia a partir d'un element que és simbòlic. Quan siguem independents, si cal, ja li tornarem la pedra aquesta, però mentrestant la guardarem nosaltres, d'acord? Gràcies i seguim el vent de la llibertat. En Ramon diu que no vol dir res, que ell diu que treballa només la pedra. Gràcies, però és l'artista. Avui no tenim músic, o sigui que ens saltarem al Camp dels Ocells per no fer més malbé. Si us sembla, jo passaria a l'himne de Catalunya. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba, bon cop de fals, bon cop de fals.